pillar-lo així, pum, i ala. Dic, tu no passes, cabron. 14, no? Me'n recordo això, tots en línia, i el tio anava d'una a l'altra, mirant a un collons anava. I anava agafant i clar, els altres no arribaven, per poder fer massa. De toute façon, Paris, c'est pas fermé. Joli, no plus l'autre dimanche qu'on a joué là. Non, si c'est le meilleur délai. Un partit? Cada més o menys, no dic que ara ha tocat un... El món físic, ja acaba res. No parem, no parem. Jugar amb un tio d'ell. No he arribat a Mèxic. I això que li he pillat els peus així. O sigui, algú m'ha dit, ara. Pum! I ha fet de cara. Pum! Però així. Fica'm això i ara pots relliscar. I m'he dit, si ho tens posat al dit. I això que dic, al vídeo dic, onda, com mola! No em canso, o sigui, no em fa mal. I li he fotut una hòstia i l'han pegat. Si m'ha temblat tot el costir. I no l'he mogut, Hòstia puta, tio. Aquest igual, sí. La puja! No t'has dit, no? No t'has dit? Fatigué ou pas? ¡Venga! Son 5. I el segon tanca aquí. Per si l'únic que s'ho completar o sigui, la liga cap aquí tanca i si no, si la juga cap aquí... Garde, garde! Guarda! Esa! Si esta terra no pot placar. Explique-lui, explique-lui! Il va lâcher tous les ballons! Explique-lui! Fermé! Fermé parce qu'il y avait personne.
Vete ya. Vete ya, Pedro. Vete ya, Pedro. Juegan aquí, fora. Com de mitjana. Girona ja no tenim Moreno. Vinga, vinga amb ell! Aquí, aquí, aquí. Aquí basta, vengo! Basta, por favor! L'última sembla que no. Sí, no, quin canvi des del principi ara. Escolta. Aquí sí. ¡La pelota, Gastón! Bien, va, salí, bien.